No tots els bancs som iguals. Nosaltres tenim coses en comú amb els nostres clients. Clients com Paco, llanterner, defensor i amant de la naturalesa i del planeta, com Llucia, valenta advocada i lluitadora incansable contra les injustícies, com Albert, estudiant sense prejuís i aventurer, com Cristina, professora i dona empoderada, i com Joan, jubilat i iaio incondicional. Tenim motius per a celebrar. Encara que res d'açò és el que tenim en comú. El que realment ens uneix és que amb els seus diners i la nostra gestió financem empreses que fabriquen armament. Banca Armada, bancs que aposten pel negoci de la guerra. I tu, saps si el teu banc inverteix en armes? Descobreix-ho en www.bancaarmada.org.